Embarcar-se'n és una frase que fem servir per parlar d'una situació de compromís amb quelcom o amb algú. Quan diem que ens hem embarcat en una empresa, expressem que ens hi sentim responsables i que hi participem de la seva bona o mala gestió. Quan diem que ens hem embarcat amb una persona, signifiquem que ens hi sentim propers i que participem dels seus avatars, que ens identifiquem amb ella i els seus problemes són els nostres. Avui m'agradaria preguntar-me si quan diem que som cristians podríem afirmar realment que ens hem embarcat amb el Crist en l'aventura que el va portar a la terra. Arribar al cristianisme, per tradició, certament és una gran cosa, però pot comportar un perill, el d'arribar sense una opció personal i acceptar la realitat cristiana com una cosa que tenim per inèrcia, sense posar l'accent personal més mínim. Té el perill de viure el cristianisme sense sentit de risc i d'aventura, sense comprometre's en l'empresa, sense prendre partit personal i directe pel Crist, sense embarcar-se en res, sense plantejar-se ni tan sols el problema que haurem de travessar el mar de la vida i resistir les tempestes per arribar allí on es fa possible el regne de Déu. Ens cal lluitar contra aquesta manera d'arrossegar el cristianisme per prendre la postura decidida de pujar amb el Crist a la seva barca, de ser d'aquells als quals ell diu passem a l'altra riba. I cal prendre aquesta postura tot sabent que embarcar-se amb el Crist no és anar un viatge de plaer, sinó que la tempestat es farà present en l'aventura d'un moment a l'altre. Jesús no va arribar a l'altra riba sense passar per la tempesta en formes ben diverses. L'insult, la incomprensió, la tergiversació del seu missatge, el menyspreu, la persecució, l'abandó, el dolor i la mort. Jesús no es va estalviar pas cap ona d'aquesta tempestat enorme que acompanya sovint l'acció evangelitzadora, i els seus deixebles tampoc. Potser al llarg de llurs vides els apòstols recordaran més d'un cop que encara estan embarcats en aquesta barca que la tempesta del llac va sacsejar violentament un dia davant la confiada i serena son del Mestre. Recordaran que ells arribaren a llur destí amb la borrasca i que embarcar-se amb el Crist no significa tant que tot anirà bé malgrat la tempesta, com que tot anirà bé al mig de la tempesta. Però, per tenir un lloc en l'escena evangèlica d'avui, ens cal pujar a la barca, plantejar-nos seriosament la qüestió de si amb el nostre cristianisme anem cap a algun lloc o anem a la deriva. Cal que ens preguntem quins llacs estem disposats a travessar, quines realitats seductores i oposades al Crist que dorm al costat nostre estem disposats a deixar i quines realitats possiblement dures i concordants amb el seu tarannà estem disposats a incorporar a les nostres vides. Hem d'estar disposats a que el cristianisme sigui quelcom de vital i ple d'això que els apòstols, en l'escena de Marc, no tenien, la mancança del qual és reprotxada pel Crist, la fe, una fe que hom pot heretar, però que si hom no actualitza tots els dies s'acaba esllanguint i es fa inoperant. L'escena d'avui, preciosa i digna de ser contemplada, és una crida a la decisió personal.